Malta va ser força previsible pel que fa a la victòria del Malta Eurovision Song Contest, però alhora va guanyar-hi una cançó que no acaba de generar consensos i que no va ser la més votada del públic. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! Un directe de 4 hores i 45 minuts que va començar amb mitja hora de retard. Aquesta gent hauria de saber ja que més de 4 hores de festival és massa, és molt massa. Però bé, Malta ha portat una competició que musicalment era força interessant, amb unes quantes propostes molt de preselecció maltesa, molt amb la seva pròpia personalitat. La veritat és que unes quantes de les cançons que proposava Malta em van semblar interessants i les vaig afegir a la meva llista. A primera escolta n'hi va haver 5 que em van destacar, però me'n vaig acabar guardant un total de 8 a la llista de reproducció. 8 de 18. O potser és que em vaig escoltar el Malta Eurovision Song Contest després d'haver escoltat les 24 cançons del Supernova de Letònia, que em va semblar llarg. Llarg, molt llarg i molt fluixet. Llavors potser els de Malta em van alegrar una mica la vida en aquell moment. El cas és que de totes les cançons, n'hi va haver una que em va atrapar des del començament. N'hi havia una que destacava molt per damunt de la resta i no va ser la que va guanyar. Per què? Doncs perquè hi ha un cantant, Aidan, que es presentava per tercera vegada al MESC, aquest Malta Eurovision Song Contest, i que es preveia que podia guanyar, perquè la tercera va l'avançuda, diuen. De vegades, si tens un nom popular, encara que no portis un bon tema o una cançó que no sigui gaire competitiva, t'endús igualment la victòria. Per nom. El que sí que és una característica del Malta Eurovision Song Contest és que les puntuacions del jurat estiguin a Cuenca i les del públic al Japó. Com pot ser que els segons i tercers del jurat, els més votats del jurat, estiguin dins dels 5 menys votats del públic? És a dir, els segons i els tercers més votats del jurat estan dins del bottom 5 del públic, dels 5 menys votats del públic. Com pot ser aquesta dissociació? Jo no ho puc entendre. O s'explica per corrupció, o jo no ho acabo de pillar. Francament, no sé per on començar a explicar-vos aquest Malta Eurovision Song Contest tan i tan llarg. No us parlaré ni de bon tros de totes les cançons, ni de totes les que em van agradar, perquè és que moltes no van fer ni una bona posició. Una d'elles, de fet, no es va ni classificar per la final. La realitat és que quan les veus en directe, de vegades les decepcions són grans. Us mencionaré 2 de les meves preferides, la que era la meva guanyadora i la que va acabar guanyant. Comencem per la cançó Trophy de Denise. Una cançó pop, potent, un punt fosca també, però molt maltesa. La posada en escena va estar totalment a l'alçada i va estar molt ben cantada. Va ser una proposta molt decent. Malgrat tot, va acabar 6ena, amb 45 punts del jurat i tan sols 26 del públic. O sigui que no va agradar massa, pel que sembla. La meva segona preferida és una xulada de cançó amb una xulada de cantant. Es tracta de Michael Bartolo Chirkov amb la cançó My Sweet Angel. Aquesta em va enamorar immediatament per la veu del cantant. Hola? Què és aquesta veu tan greu i tan sensual? I això que de la cançó inicialment vaig pensar-ne, bé, és un pop normalet, sense més, però és que la seva veu marca tota la diferència en aquesta proposta. El directe va ser molt bo. Michael Bartolo Chirkov canta com els àngels i ell tenia tota l'actitud del món. Es menjava l'escenari, a més acompanyat de ballarins que feien pujar una miqueta la temperatura. Va ser una actuació bestial.
bestial. I aquest noi a mi em sembla joveníssim. Jo no li posaria pas gaire més de 20 anys. He buscat la seva edat per informar-vos-en i no l'he trobada. Però, en tot cas, a mi m'agradaria seguir-li la carrera en aquest noi. I és que, de fet, si el mirem cantar, veiem que té una boca molt grossa i això li deu generar una caixa de ressonància natural que és bestial. Els seus greus són de somni. Aquesta proposta va ser la 5a més votada del jurat i la 3a del públic, la qual cosa li va donar una 3a posició global. La meva guanyadora, el tanto amb la meva guanyadora i la de molta gent, va ser la més votada del públic amb 200 punts i la 4a més votada del jurat. Era la proposta de Matt Black amb la cançó Ella Leia d'Ella Lawn, o popularment coneguda com The Flute, perquè el títol en maltès certament és força complicat. Aquesta cançó per si sola ja era un tamardo interessant. Amb flauta, amb un crescendo bestial, però és que la posada en escena la convertia en una fantasia increïble. Ho tenia tot. El cantant començava baixant del sostre. Hi havia ballarins. Ell es posava a tocar la flauta i la zambomba, ojo, duia ulleres de sol, hi havia un moment de fer volar amb mocadors, hi havia visuals xulíssims i, per descomptat, focs artificials. L'actuació servia coreografia, servia vestuari i estava ben cantada. De fet, a Matt Black jo crec que li van preguntar «Què vols a la teva escenografia?» i ell va respondre «Sí». És a dir, amb tot. Malauradament, tot això no va ser prou per convèncer el jurat o per convèncer el prou com per deixar-lo més amunt de la 4a posició. I qui va guanyar el Malta Eurovision Song Contest? Doncs va ser el cantant que us he mencionat abans, Aidan, amb la seva balada Bella. Una balada que a mi em deixa força indiferent. Està bé? Sí, bueno, he de dir a favor seu que va guanyant amb les escoltes. No és que la vagi escoltant regularment, però quan la sento penso, bueno, vale, ok, pot anar millorant. Però francament no és una cançó que jo vagi a buscar activament per tornar a escoltar, ni és una cançó que m'hagi guardat a les llistes de reproducció. Però bé, per gustos els colors, no?, que diuen? La posada en escena estava prou pensada, malgrat que en la meva opinió era una mica basicota i fins i tot potser un punt hortera. Ell vestit de cowboy sexy, amb pantalons de cuir, comença amb un focus il·luminant-lo damunt l'escenari. Després, a la pantalla del terra, es representa la seva ombra agafant la mà d'una noia imaginària. Llavors, al cap d'una estona, comencen a caure pètals de rosa vermella del sostre. Després hi ha un efecte cutre de realització que fa un tornado de pètals de rosa al seu voltant. Vaja, que em sembla una cançó poc original, amb poca identitat i que realment divideix els espectadors entre els que volien que guanyés Aidan i els que volien que guanyés Matt Black. He llegit comentaris extremadament positius també sobre aquesta proposta, val a dir. Hi ha gent a qui li està agradant moltíssim, moltíssim des del començament. I de la mateixa manera també són molts els que pensen com jo i que no els diu gaire res la cançó. Però en qualsevol cas no és una cançó de consensos. Al proper episodi us explicaré el tediós Luxembourg Song Contest, una competició amb un nivell vocal i musical bastant lamentable. Però està bé que ho intentin els luxemburguesos. Així que no us perdeu el proper episodi d'Alba Visió. Fins ben aviat!